En aquest vídeo el que pretenem fer és tenim un arxiu de referència on ja tenim les rectes de regressió, la R, i tenim unes noves dades. I per evitar haver de dir-li una altra vegada totes les fórmules, el que farem és copiar les dades noves i passar-les a l'arxiu de referència. Llavors aquí tenim 101 fileres, que són 100 files de dades i una filera de títols. Anem aquí i no en tenim tantes. El que hem de fer és copiar, seleccionar tantes fileres com té l'arxiu d'origen. I ara enganxem. Val? Val. El que hem de fer ara és primer tenim les dues fileres aquestes, però la tercera filera que crea els punts X, Y, l'hauríem d'arrossegar fins a les 102. I això ho tenim. Molt bé, aquí tenim les ordres per una llista molt més petita. Aquí tenim una llista més petita, no hi ha 100 dades. A veure si podem obrir això bé. Val, més o menys. Llavors, em faltaria aquí ajustar-ho. Ara sí. Val, llavors, aquí tenim una llista on només hi ha fins la A12. Llavors el que hauríem de fer és o posar omplir aquesta llista. Llavors, si seleccionant aquesta ens canvia la llista 1. No ho hem aconseguit, creem una llista nova i aquesta llista nova li canviem el nom. I en aquesta llista li diem llista 1. Com aquesta li diem llista 1, aquesta l'esborrem. Anem a veure la llista 1, arriba fins al 102. Veiem que hem canviat. La llista 2 arriba fins al B12, però no volem que arribi fins al B112. Per tant, el que farem és seleccionar tot això i crearem llista. Aquesta llista 4 serà la llista 2. Com que aquesta és la llista 2, hi ha una llista 2 sub 1 que l'haurem d'esborrar. Llavors haurem de crear ara una altra llista que substitueixi la llista 3. La llista 1 és per les X, la llista 2 és per les Y, la llista 3 és per les coordenades de les dues variables. Llavors farem això, seleccionarem la tercera columna, tenim la llista 4. La llista 4 passa a ser la llista 3. I ara aquesta l'haurem d'esborrar. Però quan esborrem aquesta, desapareix tot. Per tant, hem d'esperar-nos a esborrar-la. Llavors, la covariància està definida. Les propietats de la covariància està definida amb la llista 3 sub 1. Per tant, canviem i ara està definida la llista 3, que és l'actual.
coeficient de correlació, ara li direm que el defineixi a partir de la llista 3, no? De la 3 sub 1. I les rectes de regressió igual. I l'altra recta de regressió igual. Va. Molt bé, ara sí que ens podríem carregar aquesta. Ja tenim això. Què passa? Que les rectes no tenen l'escala apropiada. Llavors calculem, faríem més petites però no té l'escala. Llavors què són les rectes? Que diu que el punt d'origen és 58.605 i va augmentant 799. Val? Si jo miro aquí són 70 fins als 200 i escaig i aquí ens estem movent en els paràmetres de 100.000, 149.000. Doncs el que farem és canviar els eixos 1 cap a 150 i ens allunyem i més o menys ja ho tenim. Ara ja podríem treure, arrossegar això cap aquí i ja tenim el que necessitàvem. Impressió de pantalla i sense haver de posar totes les instruccions ja ho tenim.